Però abans de començar la meva intervenció m'agradaria deixar una cosa ben clara. Estem en el Parlament, pugem així en representació dels nostres grups i de totes les persones que ens han triat per a representar-los. I personalment jo no sóc ni epidemiòleg, ni microbiòleg, ni metge, ni expert en coronavirus, tampoc són els que avui participen en aquest debat, són representants del poble valencià i en aquest àmbit basaré la meva intervenció. En l'àmbit de la política, l'àmbit de la presa de decisions d'acord amb les nostres idees, sí, això sempre, però sempre tenint en compte l'evidència científica i les recomanacions dels experts. I faig aquest recordatori perquè en els últims dies, inclús avui, he sentit algunes intervencions públiques de polítics que entraven en el terreny dels científics i dels experts. Des del meu punt de vista, això és d'una profunda irresponsabilitat i genera una alarma innecessària. Durant aquests dies, tots els representants públics estem dient que aquesta situació l'hem d'afrontar des de la serenitat i des de la unitat. Pues bé, la serenitat es practica, la unitat es demostra. No hi ha peros que valguin. I perquè no es pot criticar a una ministra per anar a una manifestació i fer la vista alegre a altres grups que sí que van fer altres coses. I llegiré un tuit. Ciudadanos Castellón participa en el Día Internacional de la Mujer para reivindicar un feminismo liberal y respeto con los derechos de las mujeres. Molt bé per participar, però molt mal per la doble vara de medir i per el doble la hipocresia d'alguns grups d'esta cambra. Avui no tenim a l'extrema dreta en este Parlament, però sí que tenim el seu discurs. Parlaré, per tant, de l'àmbit de debat i de les decisions polítiques. En aquest espai vull expressar el meu suport al grup. Senyories, per favor. Vull expressar el suport del meu grup a la dura i difícil decisió que es va prendre dimarts d'ajornar la celebració de les Falles i de la Magdalena. La salut de les persones està per damunt de tot i des del meu grup vull solidaritzar-me amb totes les persones afectades, donar el condol a totes les famílies de les víctimes i sobretot estar al costat dels grans professionals i de tot el món que ha estat afectat per aquesta crisi. I crec que també és de rebut que agraïm la comprensió que han mostrat els afectats amb aquesta decisió. Una decisió que té implicacions econòmiques, culturals, socials, emocionals. Parlem de festes molt arrelades en el nostre territori, però també en la nostra forma de ser. I precisament per això, per aquesta forma de ser, tinc el convenciment de que podrem superar aquesta situació. L'obligació i el compromís de l'administració en aquest temps ha de ser estar al seu costat i ajudar en tot el possible en aquests moments difícils. I per això agraïs que els grups que sí que fan verdadera oposició i costat al govern facin també aportacions en aquest ple. Des de Compromís considerem positiu que les mesures que es vagin prenent es facin en base als escenaris concrets en cada moment. Escenaris que poden canviar dia a dia, fins i tot a cada hora. I l'escenari actual és molt clar. N'hi ha un focus molt diferenciat a la Comunitat de Madrid i caldria treballar per a contindre que aquest focus no s'estenga a la resta de territoris. I et diré un titular, Ayuso, no sé com se cierra Madrid, no sé com se hace algo así. Eixa és la presidenta de Madrid recolzada per un grup que està fent demagogia en este ple. Senyories, per favor, senyories. Senyories. Senyor president. Senyories, per favor. El que és fonamental és que les decisions es prenguin sempre pensades en l'interès general i en la salut de les persones, i especialment en la salut de les més vulnerables, les persones majors, les persones amb immunodeficiències i malalties cròniques. Dit això, m'agradaria centrar el debat no en aquestes decisions que ja dic que s'han de prendre d'acord amb el que van marcant els experts i en criteris sanitaris. M'agradaria centrar el debat no tant en la gestió del dia a dia, sinó en els instruments. Senyories, per favor. M'agradaria centrar el debat, senyor president, no en les decisions que es prenen cada dia, sinó en els instruments que tenim quan arriba una situació d'aquest tipus, perquè les decisions es prenen també depenen dels instruments que tenim al nostre abast en cada moment. I això sí que és un debat profund i de calat que hem d'afrontar no per a aquestes setmanes, sinó per a les pròximes dècades. Parlem de decisions estratègiques que marquen la diferència en com afrontem una crisi, sobretot en quanta gent està protegida en aquests moments. I m'explique.
Quan parle d'instruments, parle, per exemple, de que no és el mateix afrontar aquesta situació amb un sistema de sanitat pública universal i robust que amb un sistema on la salut s'entén com un negoci o com una mercaderia més. La sanitat, només li diré un titular, la sanitat privada ante el coronavirus, pruebas a 800 euros y derivando pacientes a la pública. Estos dos models poden marcar la diferència entre la vida i la mort de centenars de milers de persones. No és el mateix poder cridar a un número de telèfon i que et facin la prova gratuïtament si reunissis els requisits que haver de pagar 3.000 dòlars per a fer-te la prova. No és el mateix un sistema universal on tots els nostres veïns estan inclosos que un sistema que discrimina i exclou a col·lectius sencers. S'imaginen vostès afrontar una situació com l'actual, una situació de crisi com l'actual, amb un sistema en el que els nostres veïns i veïnes sense papers tingueren por de cridar a serveis sanitaris perquè aquestes dades estan vinculades a la policia? Això és el que estan proposant alguns grups que posen davant el seu odi a la salut de totes les persones. Tampoc és el mateix un sistema on se reconeixen drets laborals que aquells on els treballadors estan totalment desprotegits, on fins i tot bona part dels treballadors no tenen dret a una baixa laboral remunerada. Per cert, crec que és absolutament impresentable que en aquests moments alguns referents de la gran patronal i l'FMI estiguin parlant de facilitar els acomiadaments. Fins i tot algun partit ha aprofitat aquesta crisi per a treure un decàleg on proposa mantindre tots els aspectes de les reformes laborals. De veres volen aprofitar una crisi sanitària com aquesta per a plantejar que els treballadors que encadenen diverses baixes laborals puguen ser acomiadats fàcilment? A banda d'una molt mala idea, em sembla una autèntica monstruositat. Tenim, per tant, instruments potents, a diferència d'altres països, però podien ser-ho més encara. No s'ha de tindre por, i si es dona el moment, caldria aplicar l'article 128 de la Constitució espanyola. La sanitat privada també ha d'estar orientada al bé comú. Ens falta finançament. Ens ha sobrat aquesta visió de que lo públic només s'ha d'arribar o ha d'arribar, s'ha de dedicar on se pot fer negoci, on no se pot fer negoci. Perquè al final, com es demostren contínuament, alguns volen fer negoci de tot, de tot. En aquesta situació es demostra que millor un sistema de sanitat universal potent que un sistema amb més presència de la sanitat privada. En aquesta situació es demostra que millor un sistema on els treballadors estan protegits i tenen drets que un sistema de precarietat. Es demostra, en definitiva, que millor un sistema pensat per a garantir els drets de les persones que per a defensar el negoci d'uns pocs. No només perquè és un sistema més humà, no només perquè és un sistema més just, sinó perquè és un sistema que funciona millor. I precisament perquè necessitem uns instruments forts, tornem a trobar-nos amb el nostre gran problema, amb el nostre gran dèficit, la situació d'infrafinançament que patim. Necessitem mesures urgents del govern central per a pal·liar la nostra situació d'infrafinançament per a poder fer front a aquesta crisi. I necessitem que la crisi no només no s'utilitzi per a posposar la reforma del sistema, sinó que servisca per accelerar-la encara més. Ens afrontem a una situació amb moltes implicacions, i no només de salut, també econòmiques, socials, laborals, del propi funcionament de l'administració pública, i necessitem afrontar-la amb els recursos que ens pertoquen. Senyor president, des de Compromís i resumint, creiem en una gestió de la crisi basada en l'evidència científica i les recomanacions dels experts. Creiem en instruments potents dissenyats per ajudar a les persones i no per a fer negoci. I creiem fonamental que des de l'Estat arriben els recursos que ens pertoquen. Diuen que aquestes situacions trauen el millor i el pitjor de totes les persones i, per tant, dels pobles. Si els valencians i les valencianes traem el millor que tenim dins de nosaltres, estic segur de que superarem aquesta situació amb excel·lència, perquè, com diu el lema de la falla d'enguany, tot això passarà. Moltes gràcies. Moltes gràcies.